Nati, como estás molt millor y te ven contenta y súper animadita, Sí. pues a veure que mos contes com vais a arribar a la consulta y que fes, que no podies fer i pots fer ara, a veure, contamos un poquet. Pues mira, jo vaig arribar a ser la consulta, recomanar per un amic i vaig arribar pues, molt malament, en un hiato, molt limitat en tot, perquè em quedava rígida, tenia que dependre del meu home per vestir-me, per passejar-me, en fi, per tot. I a base de vindre ací un temps, pues, aconseguit que ser la de antes. Puc fer moltes coses que no podia fer, a part de que l'estat d'ànim meu ha pujat moltíssim i estic molt contenta I d'haver dis-mos vingut. quines cosetes, per exemple, dona-mos exemples de lo que no podies fer i ara fas. Pues mira, un exemple tan bàsic com és destapar-me del llit i alçar-me no ho podia fer. Sentar-me en el vàter, tampoc. Moltíssimes coses. Per estar sentat en una cadira tenia que estar tres coixins, perquè el meu cos no doblava a l'altura de la cadira, sinó que tenia que estar més alta, més incorporat. I la càrrega te la notaves, on te notaves la càrrega que ara ja t'ha desaparegut? Pues la càrrega me la notava en els ombros i en les cames. I ahir la darrera esquena que estaves comentant? Sí, l'esquena també era, és que era tota la meva persona, com si em bloquejaren. Jo volia i el meu cos no em responia. Molt bé, doncs entonces ara i anímicament també mos comentes que estàs molt Sí, millor sí, sí. De anímicament. fet, estava en tractament psiquiàtric i m'ha llevat les pastilles perquè estic molt bé. Molt bé, molt bé. I ara, pues, eres conscient de que tens que seguir uns tractaments pels problemes que tens a Sí. part i ajustant-te, el teu cos està més Sí, receptiu a tot. sí, sí. A part que Mauricio també em va recomanar que anara a natació Molt bé. i a pesar de que no sé nedar, faig el que puc allí dins l'àvia i no té que em va moure. Pues, Nati, moltes gràcies pel teu testimoni. No hi ha de què. I bueno, continuarem cuidant-nos i Exacte. recibint-te aquests despejos vertebrals que tan agraïm. Pues sí, la Molt bé. veritat és que sí.